Jure que, ai tant com tindré el càrrec de president de la Generalitat, acataré la Constitució i l'Estatut d'autonomia. El 27 de juny del 2003, Francisco Camps jurava per primera vegada el càrrec com a president de la Generalitat després de guanyar les eleccions per majoria absoluta. Després arribaren 2 victòries absolutes més i es va convertir en el president amb més suport democràtic de la història de la comunitat. 8 anys ha estat al capdavant de la Generalitat, sempre velant pels interessos dels valencians. Per això, per a dotar de més autogovern la comunitat, va ser l'impulsor de la reforma del nostre Estatut. Ferm defensor del corredor mediterrani a Brussel·les, Francisco Camps s'ha reunit diverses vegades per a lluitar per esta reivindicació del sector empresarial. Durant el seu mandat ha vist com es feia realitat l'AVE Madrid-Comunitat Valenciana, el tram d'Alacant i l'aeroport de Castelló. La sanitat també ha sigut un altre dels puntals del seu govern. Ha inaugurat diversos hospitals, entre ells la Nova Fe de València, centre de referència a escala nacional. La imatge de la comunitat ha donat la volta al món gràcies a la Fórmula 1 o l'America's Cup, esdeveniments esportius que Francisco Camps va aconseguir portar a la comunitat valenciana per a consolidar-la com a destinació turística de preferència i com a font d'ingressos gràcies a l'impacte econòmic generat. El creixement de la comunitat ha fet que multinacionals com Microsoft s'hagin interessat pel nostre territori. El gener del 2010, Francisco Camps i Bill Gates firmaven la instal·lació del primer centre d'innovació sanitari. Suport a xicotetes i grans empreses que han repercutit en benefici dels valencians. Com a president de la Generalitat ha assistit el mes passat a la major inversió de Ford en la factoria d'Almussafes. La cultura no s'ha quedat arrere durant la seva presidència. Defensor de la nostra llengua i tradicions, ha inaugurat el Palau de les Arts i l'exposició Visions d'Espanya de Sorolla. Francisco Camps i els prínceps d'Astúries veien com les grans pintures de l'artista valencià eixien per primera vegada de Nova York per a instal·lar-se al Centre Cultural Bancaixa. Impuls també a les noves tecnologies, com ara l'acord que Camps va firmar el 2010 per a instal·lar al Politècnic el nou Laboratori Espacial Europeu. El 2007, València va encapçalar la lluita contra el canvi climàtic amb la presència del Nobel de la Pau, Rajendra Pachauri. Francisco Camps ha estat 8 anys presidint la comunitat valenciana, 8 anys de creixement que l'han convertit en referència nacional i internacional.